lo taller de Raquel t'ha ofert aquest espai. Falten cada cop menys dies per les eleccions municipals del maig i a poc es van desvetllant les incògnites pel que fa als candidats. En els darrers mesos s'han conegut diferents persones que encapçalaran les llistes dels ajuntaments de la Ribera d'Ebre. Sense anar més lluny, avui coneixerem els tres candidats a Móra la Nova. Això el mateix mes que se celebrava el segon aniversari de l'Assemblea Nacional Catalana de Ribarroja d'Ebre, on van intervenir a Núria Feliu amb un recital de poesia i el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Jaume Marfany. I encara en el bloc polític, el ministre d'Educació de l'Estat espanyol va anunciar la nova reforma educativa que afectava en gran part als aspirants a estudis universitaris degut a que provocaria la reducció d'un any de carrera universitària i la suma de 2 anys de màster per aconseguir la titulació. Els alumnes de l'Institut Juli Antonio de Móra d'Ebre van sumar-se a les jornades de vaga i manifestació contra aquesta reforma els passats 25 i 26 de febrer. I en la secció cultural repassarem el Carnestoltes de Móra d'Ebre en la seva edició del 2015, que va tenir una participació insòlita arribant gairebé a 1.000 inscrits entre carrosses i comparses. I a més també parlarem aquesta nit d'esports, els esports que ens porten aquest mes una estrena del primer campionat de futbol sala a Móra la Nova que es durà a terme el proper dia 30 de març i que durarà fins al 2 d'abril. I per ampliar la informació coneixerem els resultats de Tercera Catalana on estan classificats diferents grups de la comarca. Bona nit, com comentàvem només al començar, falten menys de 2 mesos per les eleccions de caràcter municipal i ja s'han desvetllat diferents caps de llista. En el nostre cas ens centrarem avui en Móra la Nova, que ha presentat els 3 candidats a l'alcaldia que actualment són formacions polítiques a l'Ajuntament de Móra la Nova. Comencem pel Partit Socialista, que va presentar el seu candidat en un acte a l'Embarcador. El fet que em porta avui a estar davant vostre com a candidat del PSC arranca ja fa 4 anys i arranca d'una llavor que vam sembrar uns companys amb converses de cafè, converses de política general i converses sobre política local. I és on vam plantar la llavor que després ha fructificat amb això que estem fent avui, que és la meva presentació com a candidat. És a dir, aquesta llavor, regada i adobada convenientment amb la situació actual que es viu tant a nivell de la política general com de la política local, ha anat fent que ara estiguem aquí. Han de prendre decisions, el treball a nivell social dins de les entitats del poble t'omple, però arriba un moment en què et creus capacitat per l'experiència acumulada al llarg de la vida mateix que et porta a tindre l'experiència i per experiència en la gestió en diferents entitats que creus que és oportú fer el pas. A més, la meva predisposició a desenvolupar tasques en benefici de la comunitat, jo penso que és el camp de cultiu perquè aquesta llavor fructifiqués. En el cas concret de Móra la Nova tenim un govern municipal amb més de 32 anys al capdavant de l'alcaldia. Amb unes sigles o unes altres, no oblidem que les coses han canviat en aquests 32 anys, unes sigles o unes altres. Amb un cap de llista o un altre cap de llista. Pràcticament podem parlar que no hi ha hagut tampoc moviment en aquest aspecte, un cap de llista o un altre cap de llista. Amb un desgast que han sofert important, sobretot en aquesta última legislatura, també degut a situacions que no podien controlar. Hi ha hagut situacions de canvis de regidors, de forma fortuïta, en el qual s'ha de reconèixer que han tingut una legislatura difícil, però ha sigut una legislatura en la qual estic convençut que la improvisació i la precipitació no han estat bones conselleres i menys de polítics que tenen responsabilitats en la gestió de recursos, que a la política local també hi ha molt camí per recórrer. Per tant, els meus objectius, o millor, els nostres objectius, el que diem de la primera o tercera persona, del Partit Socialista Progrés Municipal per Móra la Nova, són que volem ser transparents o serem transparents en la gestió per guanyar-nos la confiança dels nostres veïns. Volem dur a terme polítiques d'entesa amb la resta de formacions polítiques del consistori municipal. Les propostes són bones o dolentes en si mateixes, no segons el color polític de qui les proposi.
o diré qui les formula, han de ser molt conscients d'aquestes coses perquè estem treballant pel poble, no estem fent política, però la política propera, que és la que afecta els nostres veïns. Cal permetre una participació ciutadana més dinàmica en les decisions del consistori. I cal apostar decididament per un turisme familiar, cultural i lligat al paisatge natural. Esquerra Republicana de Móra la Nova va presentar el seu candidat en un acte al casal municipal. Us pregunteu per què em presento a l'alcaldia. Bé, hi ha diferents raons, no? Bàsicament perquè penso que ho podem fer bé, no? Ho podem fer millor. Però hi ha dues raons que són bàsiques, no? La primera és que vull canviar les formes de fer política en aquest poble, no? Vull aplicar una gran dosi de transparència a tot el que fa el nostre ajuntament. Vull explicar a peu de carrer les decisions que prenem, per què fem algunes coses i per què n'hi ha d'altres que no les podem fer. Vull exposar en què es gastem els recursos de tots els moranovencs. Vull trepitjar carrer, estar a prop de les entitats, vull escoltar la gent. Al cap i a la fi som un poble petit i ens coneixem tots, no ha de ser tan difícil. També us vull dir que si em feu confiança vull prendre les decisions no en funció dels beneficis electorals que em pugui treure, sinó en funció dels beneficis electorals que em pugui treure el meu poble. Tot això no ho he vist a Móra i és fonamental per prendre les decisions de la forma més encertada. La segona raó que fa que em presenti és que vull esborrar una línia divisòria que fragmenta els convilatans del meu poble en dues meitats. Els que estan amb el partit de l'equip de govern i els que no ho estan. No cal que estiguin a favor, ai, en contra. Simplement no es posicionen a favor. Aquesta línia, que no és perceptible de vegades a simple vista, està molt arrelada en les actituds i en les mentalitats dels nostres convilatans. Cal acabar amb aquesta confrontació partidista que certes persones han implantat al nostre municipi. Però cal fer-ho sense rancors, amb ganes d'escoltar tothom i d'obrir l'Ajuntament de bat a bat en un gran exercici de transparència. Un ajuntament on no calgui suplicar les claus per entrar, cosa que nosaltres ja estem acostumats. Un ajuntament on les portes estiguin obertes a tots els veïns, independentment de quin sigui el seu tarannà polític. Però és evident que vull assolir altres fites. El meu compromís és amb les persones, amb l'ètica, amb l'equitat social, amb la transparència, amb el rigor econòmic. Som un grup de persones il·lusionades i amb ganes de treballar en educació i en polítiques de benestar social, en cultura, en tradicions, en esports, en joventut, en comerç i turisme, en dinamització econòmica. Precisament sobre dinamització econòmica vull dir que, tot i que no sóc gaire amic de fer moltes promeses electorals, i avui no és la nit precisament de fer-ne, hi haurà un dia que ens presentarem tota la llista, aprofitarem per fer l'exposició del nostre programa electoral, però sobre dinamització econòmica sí que us volia assegurar que tal com hem fet aquests darrers 4 anys a l'oposició, ens deixarem la pell perquè el màxim nombre d'inversions fetes al nostre municipi puguin revertir en benefici del nostre teixit empresarial. Perquè és obvi i evident que si els nostres petits empresaris treballen i tenen feina, generaran ocupació. I si generen ocupació, donaran vida al comerç local. I si el comerç local té vida, el nostre poble tindrà vida. No? I en el cas de Convergència, Ferran Blader va tornar a presentar-se com a candidat a Convergència i Unió a Móra la Nova en un acte al casal municipal, també. D'aquí 2 mesos i uns dies tenim les eleccions municipals, el dia 24 de maig, diumenge, com sempre, i nosaltres, després de, com comentava la Montse, 4 anys doncs, complicats, 4 anys que hem fet molts esforços de tota índole, ja us en comentaré algun, doncs no defallim i continuem amb l'accelerador fort i continuem doncs, apretant fort perquè el nostre poble no pot parar, perquè no s'ho mereix i perquè la nostra gent no s'ho mereix. I el fet d'haver nascut aquí, doncs, també com comentava Josep, a mi m'agrada molt viatjar, no tinc massa ocasió perquè a vegades tot se fa complicat, no? per diferents motius, però quan arribo de viatge i quan soc, tant si arribo en cotxe com si arribo en tren, quan baixo pels plans, que la major part de les vegades és per allí, doncs a mi m'emociona trobar-me al meu poble perquè m'agrada moltíssim viatjar però m'agrada tornar. I m'agrada tornar i arribar i, com comentava Josep, aquí és casa meva, aquesta és la meva gent, aquí vaig néixer i aquí moriré. I bé, doncs tota aquesta sèrie de coses són les que em fan continuar on soc, continuar apostant per mantenir un treball fort, jo crec, en companyia doncs dels regidors que també són a l'Ajuntament, entre tots fem el poble, i el que volem és continuar renovant la confiança de la gent. Nosaltres tenim o apostem per una línia continuista en el sentit de positiva,
Hi ha vegades que el continuisme és dolent, però una línia de continuïtat positiva, sense extravagàncies, sense fer soroll. Hi ha gent que s'apunta molt ràpidament al soroll. El soroll és molt eloqüent, molt vistós al començament, però al final dona pocs rendiments, i això l'experiència també ens ho diu. 2011-2015, estem acabant aquesta legislatura i ha sigut, com deia, una legislatura difícil en els aspectes personals. Els que sou de Móra la Nova ja ho sabeu, ha sigut una legislatura dura, no li desitjo a ningú, i ha sigut una legislatura complicada també per la conjuntura econòmica en general. Les administracions superiors, l'Ajuntament no tenim sanejat, com apuntava el president de la Diputació, i això ens dona una tranquil·litat interna, però la nostra relació amb les administracions superiors també està condicionada. L'Assemblea Nacional Catalana de Riba-roja d'Ebre va celebrar el seu segon aniversari amb un recital de poesia a càrrec de Núria Feliu. L'Assemblea Nacional Catalana de Riba-roja d'Ebre va celebrar el seu segon aniversari amb un recital de poesia a càrrec de Núria Feliu. He fet el paper de lectora de poesia. Fa 2 anys i mig que estic col·laborant amb l'Assemblea de Catalunya, amb l'ANC, i vaig fent quilòmetres per tot el país. I aleshores, doncs, la meva aportació, jo em vaig anar a oferir desinteressadament a la Carme Forcadell i a tota la junta de l'ANC de què podia fer. I aleshores, doncs, faig aquestes lectures de poemes patriòtics. Aquesta és la petita aportació meva. Sí, no, a Escó, i després a García, a la Torre de l'Espanyol, a les Mores, que jo dic que la Móra la Nova, vaig venir l'any passat, sí, em sembla que era, sí, que es va fer l'encesa de l'Estelada, i que, bueno, i a Gandesa, i a, bueno, en fi, jo vaig on em demanen, em diuen, Núria, que vindria? Sí, i a Flix, i a Mare de Déu Senyor. L'acte va comptar també amb la presència del vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Jaume Marfany. Bé, de moment, doncs, celebrar una miqueta aquí en companyia, doncs, aquest segon aniversari de Riba-roja. 2 anys de treball, diguem-ne, de l'Assemblea i de treball pel país ja són molt importants. I llavors, doncs, he tingut la sort que em convidessin a mi per poder venir, i a més hem vingut acompanyats també de la Núria Feliu, que ens farà el seu recital de cançons patriòtiques, i de l'escriptor Carranza, que el recent premi Josep Pla, eh? No és que sigui important, és que és clau, és que és la feina, diguem-ne. És dir, l'Assemblea, els èxits, diguem-ne, de l'Assemblea són els èxits col·lectius, i aquests èxits col·lectius no són del secretariat nacional o de la presidenta o del vicepresident o del tresorer. Aquests èxits col·lectius són de la gent precisament que treballa als pobles, als barris de les ciutats grans, les nostres territorials, les assemblees territorials, que han sigut el que han fet coses impossibles pràcticament, acompanyats evidentment de les altres assemblees com són les sectorials, que ja treballen en un altre àmbit, o les assemblees exteriors, que treballen en aquesta gran difusió internacional. L'èxit és de la gent, és d'aquesta gent. Com no, en presència de gent riberenca estava l'autor i escriptor i músic riberenc Andreu Carranza. Bé, jo crec que l'Assemblea, en estos 2 anys, ha significat un despertar de moltes coses, no? De moltes coses que semblaven adormides, i semblava que els pobles petits i lluny dels grans centres de poder, de les capitals, haguéssim desaparegut, no? Jo crec que això ha tornat a vivificar una mica la gent, ens ha fet il·lusionar, ens ha fet aixecar, ens ha fet tornar a creure-nos que som alguna cosa, som poquets, però junts crec que tenim molta força i la nostra veu s'ha d'escoltar. Jo crec que hi ha d'haver un moment de ruptura. A Madrid no ho donaran mai. És a dir, si negocien, serà forçats per Europa, per la comunitat internacional. És a dir, des de Madrid no negociaran mai, no reconeixeran mai la nostra independència. Ficaran totes les traves possibles. El que passa és que està per damunt de tot això està la democràcia. I davant d'Europa, jo crec que si nosaltres guanyem, serà Europa la que farà assentar al govern de Madrid a negociar. Per tant, per voluntat de Madrid, en la vida ells no reconeixen res, ni ho reconeixeran. Antonio Montaña, Ribera
Ebre Televisió, Riba-roja d'Ebre. I per tancar el bloc que fa referència a la secció política, parlem ara de la manifestació en contra de la nova reforma educativa que proposa el ministre Wert i que suposaria la reducció d'un any de carrera universitària i la suma d'un any de màster per aconseguir la titulació. Així doncs, els estudiants de l'Institut Julio Antonio de Mora d'Ebre varen organitzar una manifestació el passat 26 de febrer. Des de les 10 del matí, el dia 26 de febrer, els alumnes de l'Institut Julio Antonio de Mora d'Ebre van recórrer alguns carrers del municipi manifestant el rebuig de la nova reforma educativa que presentava el ministre Wert i que afecta en gran part els aspirants a estudis universitaris, ja que les carreres es veurien reduïdes un any i es convertirien en dos anys de màster damunt dels tres de carrera per aconseguir la titulació. I bueno, el resultat crec que ha estat prou, no? Prou bé. Esperàvem una assistència d'unes 50 persones, que ja és difícil. Ja. No sé quantes hem sigut igual. Una cinquantena. Unes 40 o 40 i pico, i jo crec que pel que... És a dir, vam començar a organitzar-ho tard, però al final els Mossos van col·laborar molt bé, ens van ajudar molt. Reivindica que la llei, l'estratègia universitària que ara el 2015, que és la coneguda pel 3+2, és una llei que a dia d'avui és completament estúpida, perquè els màsters que volen introduir en aquesta nova llei valdran un dineral que ningú podrà pagar. Només podran pagar aquells que siguin els fills de pares rics. De la majoria dels que estem en aquest institut, per no dir quasi tothom, no podrem estudiar. I el que estàvem dient durant la manifestació que un país sense educació no té futur. Per tant, nosaltres defensem el futur de l'educació. També amb aquesta nova reforma, que bueno, la llei se diu UE 2015, el que fa és desprestigiar totalment el grau. Llavors, si no tens uns màsters després, és com si no haguessis fet una carrera. Quan vagis a demanar feina, si no tens aquests dos màsters que costen molt més que un curs de carrera normal, no t'agafaran a cap lloc. El que li diria que estan convertint el país en una dictadura. Estan convertint el país a poc en una dictadura que ens afecta a tothom, amb ells mateixos. Diuen, Espanya està saliendo de la crisi, los peperos no tenen crisi, nosaltres sí que en tenim de crisi. Per tant, és una llei com totes les altres. I com el que hem dit durant la manifestació, no són lleis, són genocidis, perquè ens maten el futur, la cultura, la llengua i ens maten el poble. Home, el sector dels professors estem molt en contra, i especialment aquí a Catalunya, perquè representa un retrocés absolut sobre el que teníem ara, és tornar pràcticament a una educació del segle XIX. Avui mateix per la ràdio han dit que farien resar els xiquets a classe a l'hora de religió, cosa que, en fi, qualsevol persona en el món occidental modern li sembla que en comptes d'anar cap endavant anem cap endarrere i que no estem al segle XXI, sinó que sembla que tirem cap al segle XIX. Són mesures, en fi, que no mereixen comentari, d'absurdes i ridícules com són. La manifestació de Mora d'Ebre preveia la lectura de manifestos a la plaça Sant Roc i va anar acompanyada de la banda de grallers Els Pirates de l'Ebre. Que els graus siguin generalistes. Garcia ha sigut una de les primeres poblacions on s'han començat les obres pel dipòsit d'aigües per abastir a la població en cas de fuga al pla de restitució per la descontaminació del pantà de Flix. El municipi de Garcia és un dels primers pobles on ja s'han iniciat les obres del dipòsit d'aigües que ha de servir per abastir aigua a la població. L'alcalde de Garcia ens explicava que el 2007 va haver-hi per part de la Diputació la presentació d'un projecte per remodelar l'actual dipòsit degut a la fuita d'aigua que va sofrir en un accident. Això es tracta d'una obra llargament reivindicada per l'Ajuntament de Garcia, especialment després de que cap a l'any 2006 l'actual dipòsit, a causa d'unes filtracions i uns problemes que van tindre, doncs va ser necessari disposar d'un nou dipòsit, i per aquest motiu l'Ajuntament va encarregar un nou projecte per un dipòsit nou. Com que el procés en principi ja havia de ser llarg, doncs se va encarregar, mentre abans de no es va encarregar un nou projecte, es va restaurar el dipòsit vell de forma provisional, que és el que hem tingut
en funcionament fins al dia d'avui. Quan vam anar a presentar-li el nostre projecte, el projecte elaborat per la Diputació de Tarragona, el vam presentar a l'ACA perquè l'autoritzés i col·laborés en el finançament, ens van dir que a conseqüència del pla de restitució d'això se'n faria encàrrec completament l'ACA. Això representaria per l'Ajuntament de Garcia que deixaríem que la despesa no aniria a càrrec de l'Ajuntament, l'ACA s'ocuparia de tot. Després de 12 anys, s'ha deixat enrere el projecte de la Diputació de Tarragona, pocs mesos després que l'Agència Catalana de l'Aigua hagués d'avalar aquest projecte i els oferís sense costos per l'Ajuntament el dipòsit que s'ha de construir en referència al pla de restitució de la descontaminació de la planta de Flix. I sense marxar de la vora del riu, parlem ara de l'augment del cabal de l'Ebre. En aquest cas, el passat mes de febrer i març, l'Ebre va augmentar el seu cabal de manera considerable, inundant els embarcadors de tots els municipis de la Ribera d'Ebre i provocant també inundacions a diferents punts i camps de la llera del riu. L'Ebre va ser notícia durant els dies 4 i 5 del mes de març per l'augment del cabal a gairebé 1.900 metres cúbics per segon. Una de les poblacions que es veu més afectades en l'augment del cabal és Miravet, on l'alcalde ens explicava les accions que fan per la prevenció en saber que augmentarà el cabal de l'Ebre. Sí, bueno, el primer que vam fer ja va ser la setmana passada, que va ser retirar els motors que donen llum als ponts del pas de barca de Miravet, perquè no els pogués agafar ja la riuada pel que pogués ser. I hem acabat, evidentment, també comunicar-ho a totes aquelles persones que augmentava el nivell del riu, augmentava el caudal, i també tots els motors de les finques agrícoles, que no siguin submergibles, també retirar-los dels pous. Això va ser el primer. I avui ja el que ens hem dedicat més és anar avisant els veïns del cap de la vila per a dir-los que no deixin estar nit els cotxes dalt, perquè si pugés l'aigua aquí al riu encara ens trobaríem amb dos pams d'aigua, els hem de treure a cop de grua i totes aquestes coses, i anar vigilant i anar avisant a tothom que estiguem a l'aguait, com els pregons i bandos que han fet durant el dia d'avui. Tot i això, l'alcalde lamentava la mala gestió de la conca hidrogràfica de l'Ebre. Bueno, les accions ens tornaran a sentir, com sempre, perquè el que estem és per a millorar la gestió, i és llàstima que cada vegada que tenim una riuada que hem d'estar parlant de lo mateix, d'aquesta falta de previsió i aquest caudal que avui han soltat i l'haguessin pogut anar augmentant durant uns quants dies, perquè des de dijous de la setmana passada teníem 1.600 metres cúbics i no costava res que l'haguessin pujat a 1.650, 1.700 durant aquesta colla de dies, i a més quan era una riuada retransmesa i que la veia tothom, el que estava baixant des de País Basc, Navarra, La Rioja, Aragó, i que arribaria a Mequinensa, i sabíem que de Mequinensa ens havia de baixar aquí baix. Per tant, lamentar una vegada més la gestió que n'han fet i que pensem que haurien d'estar per fer-ho cada vegada millor i millorar-ho, i cada vegada fan exactament el mateix. Veïns del mateix poble, en aquells dos dies de tensió per la por de la inundació, ens explicaven que els problemes es podrien arribar a produir greument si haguessin inundat la plaça. Pues jo la veig una mica... Que si anem així, possiblement ens mullarem els peus aquí. Sí. I si de moment surten de Mequinensa els 2.000 litres cúbics que han dit, per segon, aquí arribarà l'aigua. A quin punt de litres? 2.000, 2.200... Sobretot, està s'inunda la plaça. Després de la nit tensa del 4 de març a Miravet, van respirar tranquils en saber que el cabal estava regulat a una xifra que no superaria els 1.800 metres cúbics per segon, cosa que faria que no hi hagués perill de més inundacions a la població. Tot i això, alguns camps de conreu van quedar al llarg del riu Ebre negats per l'aigua. Roger Font, Ribera Televisió, Miravet. I bé, com comentàvem al sumari, la novetat esportiva d'aquest mes és una que es desenvolupa a Móra la Nova. Es tracta de la joventut esportiva del mateix municipi que durant els dies de Setmana Santa, 30 i 31 de març i 1 i 2 d'abril, farà el primer campus de futbol sala destinat a nens i nenes de 5 a 15 anys. El mateix campus inclou una excursió al Palau Blaurana entre el 10 i l'11 d'abril. La joventut esportiva de Móra la Nova organitza durant la Setmana Santa dies 30 i 31 de març i 1 i 2 d'abril, el primer campus de futbol sala, destinat a nens i nenes de 5 a 15 anys. Això sorgeix, que ja som una entitat que portem molts anys, sempre hem treballat amb la base, i enguany tenim un entrenador que està
està vinculat al Manresa i està aquí amb nosaltres. Aleshores, ell va veure i ens va proposar poder, diguem-ne, fer aquest campus, perquè a nivell de lo que és la Ribera Alta, ai, la Ribera d'Ebre i el que és el Priorat no hi ha res, o sigui, no es fa res. Aleshores, això va enfocat doncs, a, diguem-ne, a fomentar l'esport i crear una miqueta d'ambient i aprofitar aquests dies que els xiquets fan vacances. L'inscripció al campus inclou una excursió al Palau Blaugrana entre el 10 i l'11 d'abril. Home, la intenció, que sempre ha estat, el que passa que costa molt, és que no sigui només el campus de Setmana Santa, que sigui el campus de Setmana Santa, el campus d'estiu i un campus per Nadal, Reis, i doncs, com comptem doncs, amb el suport de l'Ajuntament i dels nostres col·laboradors, doncs, esperem tirar endavant. El campus es realitzarà al Pavelló Municipal d'Esports de Móra la Nova. I per acabar anem a fer un repàs als resultats de tercera catalana l'última setmana. L'Ametlla de Mar va guanyar el seu camp 3-1 contra Campredó. Móra de la Nova va perdre el seu camp 0-1 contra el Flix. Ulldecona va guanyar el seu camp 3-2 contra el Roqueteng. Horta de Sant Joan va guanyar el seu camp 1-0 contra el Pinell. Alcanà va guanyar el seu camp 4-3 contra el Ginestà. I el partit de Batea va ser, contra Santa Bàrbara va ser aplaçat degut al dol de la pèrdua de dues joves a la carretera de dos joves de Batea en un accident de carretera. Pel que fa a Sant Jaume d'Enveja, va perdre el seu camp 0-3 contra l'Aldea i el Perelló va guanyar el seu camp 2-1 contra la Sènia. I per acabar, el Godall va perdre el seu camp 2-3 contra el Corbera d'Ebre. Bé, ja per tancar aquest informatiu, com és costum, anem a fer un repàs de l'agenda per als propers mesos. Tant és així que el proper 30 d'abril el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre farà la convocatòria de les beques del CERE, CERE del 2015, unes beques que fan referència als treballs de recerca que vinculin la relació amb la comarca. Més a punt, si del mateix Centre d'Estudis de la Comarca, que col·labora també amb el certamen que organitza l'Ajuntament d'Ascó i es tracta del certamen narrativa breu de jovens anomenat Vila d'Ascó, que conclourà aquest 24 de març d'aquest 2015. I a nivell esportiu, una informació que ampliarà el nostre departament d'esports seran les 24 hores de futbol sala que comencen a la Serra d'Almos i on agafaran el relleu les poblacions de Flix, Benissanet, Ribagroja d'Ebre, Móra d'Ebre i Móra la Nova també. I bé, això és tot per aquest mes. Moltes gràcies per la seva atenció. Més informació també poden recordar que la podeu seguir a través del nostre nou portal web riberaebretv.cat i a través també de la nostra web televisió. Moltes gràcies per la seva atenció un cop més. Esperem que acaben de passar un bon mes. Ens veiem el mes que ve.